Aquest ha estat un curs escolar en què hem parlat bastant, per no dir molt, de l'alimentació infantil. Falta una setmana per l'acabament del curs i el juliol als casals d'estiu prenen el relleu en molts casos a les escoles. Quins recursos, de tota manera, hi ha aquest estiu per als nens i nenes en situació més precària que ja no aniran als menjadors escolars? Volíem traslladar-li aquesta pregunta a la Mercè Sant Martí, que és directora general d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, perquè no sé fins a quin punt, quan arriba aquesta època de l'any, també per les administracions, és un moment de patiment, de dir, arribarem a tothom? Sí, L'objectiu, com bé deies, no, és arribar a tothom, perquè la gran preocupació que tenim jo sempre dic no, que és la història d'un fracàs que un infant estigui patint aquest estiu. Per tant, no és allò de tant per cent, sinó que hem d'arribar al màxim. Llavors, el patiment, i ara estem acabant d'ultimar tots els detalls per això, no? doncs perquè cap, cap infant, quan surti del sistema escolar, doncs, pugui tenir aquest patiment. I doncs, estem reforçant tot el que són casals d'estiu, colònies, vacades i tot el tema dels centres oberts de Catalunya. Dèiem que les administracions justament i entitats que organitzen les activitats de lliure durant l'estiu estan recollint aquests dies les sol·licituds per optar a ajudes alimentàries per als nens que tindran aquest estiu. Hem anat justament a unes escoles de Barcelona que treballen en col·laboració amb els serveis socials per preveure les necessitats alimentàries d'aquests menors. I aquest és el resultat. On hi guardem els, els esmorzars, bueno. Això és un armari solidari, cada mestre porta el que pot, el que i a vegades està molt ple, avui està buidet, però tenim això, galetes o torrades, fruita, que cadascú va portant per pels esmorzars dels nanos que no, no en porten. Hi ha molts motius. Doncs hi ha una mala economia, no es pot anar a comprar l'esmorzar, no s'ha tingut, no s'ha pogut preveure, els pares estan malalts, no els hi poden facilitar l'esmorzar, és hi ha moltes causes, moltíssimes, però el que no pot ser és que els nanos vinguin a l'escola a treballar sense haver esmorzat. Falten pocs dies per al final de curs i al juliol aquesta escola de Ciutat Meridiana es convertirà en casal. Els responsables del centre calculen quants alumnes necessitaran beques per poder quedar-se a dinar també durant el primer mes de vacances. De fet, tots els alumnes de l'escola, 225, han estat becats durant el curs, però la meitat no es queden a dinar per no pagar la diferència entre el preu de la beca i el del menú diari que serveix al menjador que mengin bé també vol dir que aprenguin a menjar, perquè sovint les seves dietes es basen en pasta i arròs. L'arròs és, és un aliment que els costa molt als nens menjar. I llavors doncs, és el que acostumen a menjar molt. També és un, és un aliment eh, assumible per moltes famílies. Al casal d'aquest juliol s'hi han apuntat gairebé la meitat que l'any passat. És l'estiu que més han notat els efectes de la crisi econòmica. Això no no ens agrada, no? no? No, ens agrada perquè vol dir nens al carrer, nens més desnutrits, i, i els nanos estan com enfadats quan acaba l'escola. Hi ha nanos que, que doncs esclaten amb crisis, no sé, a nosaltres ens sembla que, que es porten malament, o que estan massa nerviosos, o que fan marranades, no? I en el fons, quan comences a rascar una miqueta, te n'adones de seguida que és que estan a disgust que acabi l'escola perquè doncs, és, eh, uh, és el seu lloc de tenir amics, de, de menjar millor. No? El senyor Àngel Miret, que és gerent de l'àrea de qualitat de vida mm. i esports també de l'Ajuntament de Barcelona, ara, quan estava veient i escoltant algunes de les declaracions que es feien en aquest reportatge, anava dient que no amb el cap, que no hi estava del tot d'acord. Expliquis. No, em sembla molt bé que tots els professors i professores fagin el que creguin oportú perquè, òbviament, hi ha aspectes personals que jo no puc discutir. Ara, el que sí vull dir és que a Barcelona, si més no, hi ha un mecanisme perfectament determinat, que són les comissions socials a totes les escoles. Què vol dir? Espais on es coordinen els 40 centres de serveis socials que hi ha a la ciutat amb les escoles. I que d'aquest treball que fan en conjunt és quan s'ha de detectar quins nens i nenes tenen un problema vinculat a l'alimentació o a qualsevol altre tipus de problema social. Per tant, la solució, respectant que, òbviament, els professors poden fer el que els sembli, és, quan hi ha nens amb aquesta situació, que serveis socials tenen un munt de mecanismes entre els quals, òbviament, només faltaria que no... Però aquest és el mecanisme més senzill, que és portar menjar a l'escola. Mm -hmm. Però, òbviament, els serveis socials el que pretenen és fer un treball de fons. Per què aquell nen no ve amb un esmorzar? És un problema de que no existeix la matèria primera? És un problema de que els pares i mares no des se n'ocupen? O sigui, aquí hi ha tota una sèrie de treballs que s'han de fer que no pot passar per la simplicitat, i ho dic amb tot el respecte, insisteixo, de portar un paquetet de galetes a un suc de taronja. I, per tant, a mi m'agradaria que s'enfoqués el tema des d'una perspectiva una mica professional. Arredere de totes aquestes situacions hi ha problemes que s'han de mirar de resoldre d'una forma complexa, a mm -hmm. problemes complexes, solucions complexes. Mm -hmm. No es pot solucionar el problema de l'alimentació infantil amb situacions tan senzilletes com dir, bueno, fem una mica de de recolecció. Insisteixo Insisteu en el respecte a les persones que d'aquesta forma se senten eh còmodes i els sembla que fan una aportació i la fan. Per tant, des de l'Ajuntament de Barcelona el que ens estan dient és que vostès detecten aquells casos Esclar. de situacions de famílies més vulnerables i tenen els mecanismes suficients com per fer-hi front. Efectivament. I perquè en aquest cas, aquest estiu que potser és un estiu amb una situació de crisi econòmica especialment vulnerable, no hi hagi famílies que pateixin de ni per beques menjador, ni perquè els nens arribin als casals i que no tinguin en aquell moment una beca per poder menjar. Mm, és així, és a dir, l'Ajuntament de Bassot té multitud de mecanismes i amb el tema de l'alimentació, gràcies a Déu, amb altres no puc dir el mateix. Si parléssim d'habitatge, entraríem en un terreny molt més complex. Yeah. Però amb el tema de l'alimentació tenim multitud de mecanismes, des de les targetes de crèdit que donem a les famílies perquè puguin comprar on vulguin, amb descomptes en determinat a centres comercials, uh -huh. diners en efectiu, derivar cap a menjadors socials... Hi ha un munt de mecanismes i, naturalment, també el menjar en brut, que és a través del Banc dels Aliments o uh -huh. de la Creu Roja. En el cas de la Creu Roja, Enric Molist, vostès han augmentat els recursos amb un 40%, han notat un augment de la demanda, també? Totalment. A veure, en temes generals... Nosaltres de vegades ens sorprenem que algú se sorprengui, no? O sigui, estem al nostre país, 250.000 famílies, cap membre que pot treballar treballa i 200.000 famílies no tenen cap ingrés oficial més enllà de les ajudes. Eh, això és una realitat. Per tant, sí. en aquestes famílies hi havia nens i nenes. I, I nosaltres el que volem destacar és que la solució no està amb ni ajuntaments ni la Creu Roja, sinó que les famílies puguin donar alimentació als seus fills. Ni la Creu Roja, ni els ajuntaments, ni la de Gaia, ni, ni el centre. O sigui, la, la, el problema no està a l'escola, el problema està en les famílies que han quedat sense feina o famílies que treballen. Jo vull recordar que avui el 16% dels nous llocs de treball són de menys de 8.000 euros a l'any, el 16%. Aquesta xifra, l'any 2007, era del 3%. Això són dades del Consell Econòmic i Social de Catalunya, no són dades de la Creu Roja. Uh -huh. Per tant, eh, ens trobem en una situació, en el global, eh?, evidentment les administracions treballen moltíssim, les organitzacions, grans i petites, però, però això és un tsunami que ens sobrepassa a tots, i per tant és lògic que en aquelles famílies on hi hagi un ingrés d'una ajuda social de 400, 500 euros, no es pugui fer la compra normalment de producte fresc. És un tema lògic i que tothom entenem quan anem a comprar. Clar. El Departament de Benestar Social justament ha augmentat les ajudes. Quants nens es beneficiaran? Van en fases, o sigui, que és el que dèiem ara, no? Perquè el que és molt important, i ho ha dit l'Àngel també, és el tema de que tot això s'ha de comunicar i realment ho han d'agafar els serveis socials bàsics, ho han d'agafar les experts de la Generalitat per saber realment on està la necessitat si és alimentària, si és com deia ara el representant de Creu Roja, doncs que no arriben a una determinada tot i que tenen una subvenció, o sigui mm -hmm. que hem de pal·liar el moment de forma immediata, però mm -hmm. hi ha un discurs que hem de treballar molt més a mitja i a termini, com és el pacte per la infància, com és el pacte per per la pobresa, perquè hem de hem de no sabem quan temps trigarà tot això i si s'acaba, gràcies a Déu, doncs hem, de, hem de trobar que per les persones que hi haguin d'aquí 10 anys, d'aquí 15, si hi ha una situació similar, puguin tenir unes eines que no m'acara, que estem fent una feina tots de pagar uh -huh. focs, no? uh -huh. estiu rere estiu, d'aquest patiment. A pagar focs quan acaba l'escola i comencen els casals, uh -huh. es busquen solucions perquè cap nen quedi sense aquestes beques menjador, però després acaba el juliol i comença l'agost. I aleshores, què passa a l'agost? Perquè a l'agost no hi ha colònies, en principi. Però en principi, en principi... Sí, sí, nosaltres hem tret el, els tots els centres oberts de Catalunya, han hem tret una convocatòria per centres oberts, i ara estem treballant també el contracte programa amb ajuntaments i consells comarcals, que tots aquests centres que vulguin obrir a l'agost li subvenciona al 100% del personal que ja ha dhaver allà i se'ls hi, i se hi, i se hi garanteixen. Com a mínim, ells han de garantir dos àpats i a partir d'aquí doncs, se'ls subvenciona el 100%. I, ha, I els centres oberts, què estan dient? Estan dient que sí, que sí. necessitaran obrir perquè hi ha demanda per part de les famílies? Menys del que ens pensàvem. Menys. Nosaltres havíem programat més, havíem mm -hmm. guardat més. Això menys... és una bona notícia. Sí, jo crec que sí, per nosaltres sí. Mm. ho ha estat. En el cas de la convocatòria, també ha sigut menys del que ens esperàvem, o sigui, la que han anat les entitats. Ara acabem de treure, parlàvem abans, aquesta també de 2 milions dons d'euros aquesta recent per veure don si hi ha realment si queda algun serrent, mm. no, dalgú que no hagi pogut entrar per algun sistema que les entitats sí puguin presentar per acabar de cobrir, ja és com el màxim. Nosaltres hem focalitzat molt de dir colònies, casals, centres oberts, o sigull ja hem tenim detectats també els professionals que fan ja. aquest seguiment. Però, per altra banda, nem obrint aquests ventalls perquè les entitats tenen un coneixement molt gran, també. No? Ells sempre estan a trinxera i tenen molt aquest coneixement del que passa en aquell carrer, en aquell barri, en aquell petit municipi de Catalunya. Anar uh, al casal, que val? 90 euros, aproximadament? Si em permets, sí. contestaré, però abans voldria fer també una consideració. Sí estem parlant molt de casals, d'activitats d'estiu, de beques menjador, l'ideal no és aquest. L'ideal és que els nens mengin a casa seva. Clar, mm -hmm. clar. No, clar, clar, no clar. ho dic perquè no, amb això no insistim. Primer punt, absolutament d'acord. Ah, sigui, l'ideal és que els nens i les nenes mengin a casa seva. Sí. Per tant, els recursos, de, en aquest cas, de l'Ajuntament de Barcelona, òbviament estan abocats també als centres oberts, als casals, sí. 200.000 nens que aniran a casals aquest estiu de la ciutat i tal, però sobretot estan abocats a l'estructura lògica, que és que els nens i nenes estiguin amb els seus pares, amb les seves mares i amb els seus germans i per tant, el tema de l'alimentació, sobretot des d'un punt de vista professional, intentem resoldre a les llars de les persones. Uh -huh. Això vol dir, una mica el que et comentava abans, de dir, nosaltres tenim aquestes targetes de crèdit que donem a la gent, sí. que estan només i només es poden fer servir per a, alimentació, però donem ajuts en efectiu, també donem ajuts a, de menjar en brut i sempre que es pugui, sempre que es pugui és el model que nosaltres eh, proposem. És a dir, que si la família realment té un problema que no té capacitat econòmica per tenir aquests aliments, els pugui tenir a casa seva i li podem facilitar aquests aliments de tal manera que sigui la família la que faci l'apa de casa. No a, no el... Altra Cada cosa és... Sí, sí. no, però ho dic sí, això sí. perquè he vist que orientava molt amb el tema sí. dels casals, perquè si no hi ha l'escola... No, no, tot això està molt bé. Però l'objectiu final és aquest segon, i per tant els recursos els hem de posar, sobretot en aquest objectiu final, que és a les famílies. En el cas de les famílies, que els nens sí que poden anar a casa a menjar, majoritàriament són famílies que estan els dos membres a l'atur? Quina és la situació que ens trobem? Perquè, clar, moltes vegades els pares uh -huh. Uh -huh. pot ser que tinguin la sort de treballar. Uh -huh. Sí. sí, bueno, no sé. No no, no, no m'hi la línia de l'Àngel. Jo crec que és molt importantment insistir amb la dignitat de l'ajuda. Jo estic totalment d'acord amb els dos companys perquè moltes vegades, o si sigui, el que no volem aquí són menjadors per nens pobres, ni cues ja, la de la davant de la, de la plaça. Casa. Això ho hem rebutjat sempre. I hi ha hagut intents d'aquests. És sí. a dir, farem com menjadors ben. al vespre per nens pobres. Dic, no. No, no, no. No, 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 això com, ni de broma. Com a la postguerra amb la sopra. Jo deia no, això, només no, no, falta no, no, la bateta sí. de ratlletes. La cua diferent dels pobres. Ho dic tot el respecte i les monges servint-ho. Ho dic també amb respecte per les monges. De cap manera aquest és el nostre model. Això és molt important i és totalment d'acord, ho hem aconseguit, i insistir que... Jo crec que hem dinsistir el menjador escolar és molt important, però no és la solució de l'alimentació infantil, primer perquè és un àpat al dia, 5 dies a la setmana, 170 dies a l'any. Aquests, aquests nens tenen altres germans més petits i altres germans més grans, i tenen avis que, si la família està amb un problema, el té tota la família. Exacte, per tant, totalment d'acord que s'ha de fer a través de les famílies d'una manera digna. Com ens diria que ens tractessin a nosaltres, si, si ens passa això. Mm -hmm. És tan senzill com això. I dit això, contestant a la teva pregunta, és veritat, la majoria de famílies que estem atenent, evidentment l'administració la primera no? i les organitzacions socials, són famílies que els dos estan a l'atur. Són aquestes 250.000 famílies que tots els seus membres que poden treballar no treballen, però és veritat que ens surt un nou fenomen, que hem dit abans, sí. treballadors pobres, o no sé sí, quin és el sí, sí, nom, sí, no? que, que és una realitat estadística, i que, a més, això no decreixerà, i que, que el treball avui no garanteix sortir de l'exclusió. Això és clar. un tema que nosaltres també... Clar, abans pensàvem, una persona que treballa, com a mínim ja té un ingrés si no té uns altres tipus de problemes, no? que comentàvem abans. Ara no és suficient i, per tant, nosaltres hem d'ajudar, i les administracions i les organitzacions, a moltes persones que, tot i treballant, Pues tenen una família més nombrosa i no arriben a final de clar, mes. com els jubilats que cobren 500 euros que no poden comprar peix fresc. Clara no, i, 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 clar, no, ja no només això. Penseu que les persones més grans de 45 anys, que és una altra problemàtica, que en aquests moments no tenen feina, 45, 50, 55, 60 anys, no estan cotitzant. Clar. Els últims 15 anys de cotització serà zero, pràcticament. Al sí, sí. millor dels casos, cobran 600 euros de pensió. Sí, sí, Estem condemnant a tota una poderesa, generació de futur, de futur. que passa. ara, sí, sí, ara sí, no ho veiem, sí. però per clar, que, no, que no, això ens no, caurà com una llosa. Correcte. en dia, Exactament. no sé si recordeu, fa un temps, la gran reivindicació sindical era el salari mínim 1.000 euros. Mm -hmm. Sí, moment... No fa res. És un luxe. Això, avui, per una persona jove, cobrar 1.000 euros és un luxe. Sí, si sous de 500, 600, 700 euros al mes són habituals. Amb 700 euros al mes, si pagues el lloguer, pagues el llum, no rimes, pagues l'aigua, no, no, pots menjar. I per tant, el problema, com molt bé deia l'Enric, ja no només és un problema dels aturats, és que la gent que treballa, avui no podem garantir que tingui okay. unes condicions de dignitat mínimes per poder sobreviure. Efectivament. Sí, sí, una, que una ja. sí, sí, sí. quedat. quedat. Els productes frescos són molt cars. Sí, ja. és, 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 és així. és, així. és així. Només s'ha d'anar a comprar i ho veus en sí, sí. seguida. No? Que, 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 val, no, que, comprar fruit, no? que val comprar fruita, què val comprar peix, què val comprar carn. I quan ets una família, diguem que de dos o tres fills, ja... Dos o tres canalles. Sí, I la parella en marxa una campanya concretament l'Aliança Humanitària per l'Aalimentació sí. Infantil. Voleu arribar a recaptar sí. un milió d'eur